Benvinguts a l'Alcalde Respon, el programa que descobreix l'actualitat de la Garrotxa i els seus ajuntaments conversant amb els seus diferents alcaldes. Avui tornem a la Vall d'Hostoles per parlar amb l'alcalde de Sant Feliu de Pallerols. Tornem aquesta setmana a Sant Feliu de Pallerols per parlar amb el seu alcalde, Joan Casas. Què tal? Hola, bones. Justament ho fem quan estan ja han començat les obres de l'esperada residència per la gent gran, un dels grans objectius del seu equip. Sí, l'esperada residència, esperat centre de serveis de la gent gran, una aposta clara que fa 16-17 anys que camina, però que està arribant al seu fi. En aquest moment s'està traslladant de manera provisional el que serà el casal de la gent gran, s'està traslladant el que és l'arxiu municipal i també els locals de la TV de Sant Feliu, en el que és imprescindible traslladar-ho per poder continuar l'obra, diríem aquesta obra que té una durada curta, relativament curta, perquè és una obra que ha de ser ràpida i que culminarà amb dues etapes en el que tindrem tots els serveis a la gent gran des de Sant Feliu, uns serveis que volem donar al poble de Sant Feliu, però que a la vegada també és uns serveis supramunicipals i que d'alguna manera s'allarga a una part de terra brugent. Hem dit que les obres ja han començat a caminar, però ho han fet precisament movent el que és el casal de la gent gran a un altre edifici, que és on precisament ja s'està treballant. Sí. Què passarà amb aquest edifici de Cales Hermanes i amb la nova ubicació del casal de la gent gran? Bueno, de moment s'està fent una ubicació provisional perquè la gent gran no es quedi sense casal, però que aquí recondueix també una reestructuració de tots els centres que tenim a la illa, que tenim molt clar que tota aquella illa té que anar destinada a la gent gran, en el marc de la residència, en el marc de casal, però també en el marc de pisos titulars, en el que en un moment determinat es pugui tirar endavant. Hem dit que les obres es desenvoluparan en dues fases. Com funcionaran i quin calendari tenen ja més o menys previst? Una fase ja prevista al calendari d'aquest any. De fet, la realitat és que, o l'esperança és que abans del final d'any ja estigui en funcionament la primera fase, el qual vol dir que comporta la ubicació del trasllat del centre de dia, però també a la vegada ja poder tenir una part de llits en el que serà la residència. I l'altra fase és una fase de més llarga durada, en el qual culminarà amb tot el centre de serveis i també la totalitat de la residència, les 65 places previstes. L'edificació del centre de serveis, on ara és l'actual Cales Hermanes, no? Sí, l'actual Cales Hermanes deixa, diríem, d'aquelles sales, aquelles que tenim, tot passarà a ser residència i que, de fet, està pràcticament fet, solament s'ha de fer els compartiments, és una inversió relativament ràpida de fer i que es treballa amb la idea que es pugui donar els serveis el més aviat possible. Diu que el seu gran projecte és tota aquesta illa, dedicar-la a serveis per la gent gran, una oferta que precisament, segons el que surt del darrer ple, es completaria amb pisos tutelats. Bé, és una oferta, va ser un treball conjunt de molta gent, jo sempre ho he dit, és un treball que va molt més enllà dels equips de govern, que tots hi han treballat d'una manera, jo crec, clara en el que jo he pogut presidir com a alcalde, però va molt més enllà, és una oferta, diríem, de molts anys a vista per les noves generacions del poble de Sant Feliu. Per això, quan parlem d'aquest tema, jo crec que és molt important que hi hagi el màxim de consens, perquè és una obra molt important en el qual que hi ha treballat i ha posat la seva dedicació i el seu esforç moltíssima gent. I que, per tant, penso que d'alguna manera acabem de treballar un projecte en el que és un projecte de tots i per tots, així de clar. De quantes places de residència estaríem parlant? Bé, ara en aquest moment unes 25-30 places es posaran en marxa, però ha d'acabar fins a 65 places. En la mesura que hi hagi ben demanda, en la mesura que hi pugui haver places concertades o places col·laboradores, llavors treballarem
per anar ampliant. I estan treballant també per ajudar a la gent que vulgui venir a Sant Feliu a la residència. Sí, no? Nosaltres el que volem fer, jo sempre poso, vull posar d'exemple el que és l'escola Bressol. En el moment de posar en marxa l'escola Bressol, l'Ajuntament fa un esforç i posa diners i ajuda a que la gent pugui portar els seus nens a l'escola Bressol. Doncs en el moment que posem en marxa el Centre de Serveis de la Gent Gran, nosaltres en aquest ple tenim previst portar a aprovar una partida que puguem subvencionar fins a 200 euros per persona en el marc de la residència de Sant Feliu. És a dir, la persona que d'alguna manera vingui privadament, perquè encara no se li hagi donat la plaça pública, o bé en plaça col·laboradora, pugui accedir a una ajuda des de l'Ajuntament de Sant Feliu. Això, aquest any, en principi, suposa una quantitat que posem d'uns 30-40 mil euros, però que aquest any, perquè tenim previst obrir la residència ja el tercer trimestre, però que tenim clar que amb el tema social hi volem invertir, que per tant, allò que l'any que ve li volem donar una continuïtat. I volem fer un esforç perquè la gent pugui triar a un lloc de qualitat, perquè això no n'hem parlat massa, però que la qualitat de la residència de Sant Feliu serà accentuada, perquè a vegades no n'hi ha prou de dir porto't el meu familiar a la residència, sinó porto't el meu familiar a una residència de total qualitat. I nosaltres volem fer un esforç perquè tinguin tota la qualitat i tot el sentiment. Unanimitat al ple en aquest sentit per destinar una part dels terrenys d'aquesta illa a aquests pisos tutelats, no? Ja han fet la proposta a la Generalitat. Bé, nosaltres sobre el polivalent, diríem, de Cales Hermanes, hi ha uns edificis en el que tenim un estudi, que de fet aquest estudi ja fa 7 o 8 anys que es va fer, en el que volíem dedicar uns pisets, uns apartaments de cara, diríem, a gent gran, però que també en gent necessitada, vull dir, una mica de fer pisos socials, per entendre'ns, no? I en aquest moment, ja que des del departament ha fet arribar la inquietud de que hi ha manca, tot i que la comarca de la Garrotxa estem bastant coberts, però sí que nosaltres perteneixem també a una part de terra urgent que hi ha una necessitat clara i que, per tant, l'Ajuntament, els nous regidors de l'Ajuntament, vàrem estar d'acord en el ple passat a iniciar els estudis que puguem cedir aquest local, perquè és un local gran i com dic, hi ha uns estudis de 8 apartaments en el que irem treballant a fer com un complement al Centre de Serveis de la Gent Gran. És a dir, tindrem al costat, des del local polivalent a la gent gran, des del local propi per a la gent gran, a residència per a la gent gran, Centre de Serveis de la Gent Gran, centre de dia, i volem culminar en fer un treball més d'uns departaments més socials en el que gent amb una dependència o gent amb recursos que hagin pogut tenir algun problema puguin tenir aquesta solució. Jo penso que és un pas molt important i aquí sí que haig de dir i haig d'agrair a tot l'Ajuntament que hi ha estat d'acord inicialment. Un dels seus grans objectius és la consecució d'aquesta residència, però en aquest any 2017, com ja havia comentat, n'hi ha d'altres. Un d'ells passa, per exemple, pel Castell d'Hostoles, que és fins i tot, diríem, una aposta conjunta amb les Planes, però que vostès ja han fet la inversió de fer-hi una adequació. Bé, el Castell d'Hostoles, cal dir que l'Ajuntament de Sant Feliu conjuntament amb la Diputació de Girona, ja fa anys, ja fa 6-7 anys que van arribar amb una voluntat de poder anar fent actuacions per millorar i per conservar el que és el Castell d'Hostoles. En aquest sentit, amb la reunió passada que vam tenir amb els equips de govern de Sant Feliu i de les Planes, hi va haver una voluntat específica i clara d'unir esforços perquè acabi el Castell d'Hostoles sent tot d'utilitat pública i que puguem deixar les noves generacions una cosa conciliada, però també a la vegada també d'utilitat pública. Per tant, per una banda, Sant Feliu ha fet aquesta inversió de posar-hi una escala, adequar el Castell d'Hostoles, i per l'altra ja estan treballant perquè sigui d'ús públic. Sí, és a dir, nosaltres hem fet diferents etapes, diferents inversions en diferents anys amb l'ajuda de la Diputació, val a dir, perquè qui realment fa la inversió més gran és la Diputació de Girona, per tant, és així. Però ara, amb la voluntat que s'ha fet amb els dos ajuntaments,
crec que unirem esforços i que podrà ser més realitat a invertir més, però a la vegada també assegurar més el futur de lo públic en aquest castell, que és un marc incomparable. Un dels atractius ara, turístics. Un atractiu turístic, que fins ara fins i tot estava tallat perquè no es podia accedir, ara en aquest moment s'hi pot accedir, que convido tota la gent a visitar-ho perquè veuran lo important que és. Un altre dels projectes que ja camina per aquest any és l'adequació de la piscina. Què s'hi farà i si ja hi estan treballant, ja tenen el projecte tancat, s'adjudicarà aviat? Bé, la piscina de Sant Feliu va ser una donació de la part de la propietària que va accedir al poble de Sant Feliu de Piscina. La piscina de Sant Feliu s'ha quedat obsoleta, és gran, és molt maco, és un entorn immillorable, però és obsoleta, hi ha moltes mancances. Hem fet un projecte de reestructuració de tot l'equipament de la piscina i el seu entorn, i volem anar per etapes. Les primeres etapes que volem treballar és fer l'accessibilitat que la gent hi pugui anar, perquè en aquest moment no està adequada l'accessibilitat i que, per tant, és el primer pas i la primera inversió que aquest any dedicarem a la piscina, uns 60-70 mil euros, en el qual, perquè puguem complir la normativa, però que és un caminar d'un futur per poder tenir tot un equipament de primer ordre, com es mereix. Hi haurà més inversions, a part d'aquesta, que serà una de les importants d'aquest any. Estan treballant, per exemple, hi ha actualment les obres, com havia comentat, per traslladar l'arxiu, no? Això serà provisional o s'està treballant en una nova ubicació? Sí, l'arxiu municipal de Sant Feliu hi ha una part que se'n va a l'arxiu de la comarca, però sempre hi ha aquell arxiu dels pocs anys que tens que tenir el poble i que aquest arxiu fa que en aquest moment també s'estan treballant a les obres perquè ha de marxar del lloc que és, que forma part de la residència, igual que el casal de la gent gran, i que és una inversió que també suposa, les dues suposen una inversió important que serà aquest any, i que això conjuntament amb el dia a dia, conjuntament amb el que serà també la faràndula de Sant Feliu, en el que aquí sí que és una inversió molt gran i que s'espera fer en 3 o 4 anys, però que pensem que aquest any també hi podem posar un granet de sorra. Penso que aquest any es començarà a veure el que és el resultat d'aquesta legislatura, allò que com comença la legislatura i més la manera que ha estat complicat i tot, és difícil, però que en el que estarem a l'equador de la legislatura es veuran una mica els treballs i els fets que hem treballat. Culturalment parlava de la faràndula, què és el que destinaran a aquesta inversió? No sé si serà petita inversió o si serà una aposta important, també caminant cap a aquest espai de la faràndula que s'havia parlat amb la Generalitat, no? Amb el Departament de Cultura. Culturalment la inversió de la faràndula de Sant Feliu és una inversió molt gran, és una inversió que difícilment es pugui fer en un any o en dos. Sí que és veritat que hi ha un cert compromís, que espero que acabin sent una realitat de la pròpia Conselleria de Cultura, el propi conseller, un cert compromís de part de la Diputació de Girona, un cert compromís de part del Ministeri de Cultura. Però mentre no arriben aquests compromisos han decidit... Nosaltres hem d'anar treballant per anar adjudicant aquesta obra, perquè de fet el lloc en el que es fa aquesta seu és un lloc que s'ha cedit a l'Ajuntament amb aquest objectiu. I si no es tirés endavant, es tindria que retornar. I per tant, és una obligació que ja està bé que ens hagin posat tots plegats perquè sigui una realitat. I per tant, el centre de la faràndula, tal com el tenien previst, començarà amb els diners de l'Ajuntament, no? Començarà. De fet, ha començat amb els diners de l'Ajuntament, fent part del projecte, fent part de tot. També amb els diners de la voluntat de l'entitat de les Bases de Vall d'Estoles, en el que jo tinc que agrair, i també una mica amb l'esforç, jo crec, i els diners del propi Departament de Cultura de la Generalitat. I aquesta primera inversió a què es destinarà? Està per resoldre la quantitat exacta, perquè estem pendents del pressupost de la Generalitat en el que quedi aprovat, però jo penso que hi podrem destinar una quantitat important ja aquest any, crec. També va determinar que una petita partida
del que seria el pressupost d'aquest any es destinaria a fer una auditoria per confirmar que l'Ajuntament i el seu equip en concret havia fet bé les coses, no com assenyalava l'oposició i la querella que ja fa dos anys el va portar a declarar als jutjats. Serà així? Ja ho tenen previst? Sí, sí, sí. Nosaltres tenim previst durant aquest any, probablement serà cap al final de l'any, però adjudicar aquesta auditoria. Nosaltres volem que quedi clar les coses en el que se'ns ha acusat d'una manera, jo crec, molt injusta i ho lamento tenir-ho que dir, però d'una manera solament d'un interès polític i un interès de destruir, i penso que es demostrarà i que, de fet, les coses sortiran, la veritat al final de tot sempre surt, i que penso que sortirà i que, per tant, tranquil·litat, però també no vull amagar que el seu objectiu ha sigut destruir i fer mal, ja no políticament, sinó fins i tot personalment, i per part d'algunes persones, no de totes, eh? No de totes, ho tinc que dir, perquè sortosament no de totes. Són algunes persones en què el seu objectiu és fer mal i que et voldrien veure ensorrat. I això, que per ells és un objectiu, per tu és un reforç. I penses, uita, com que la veritat sempre al final surt, i confiem. No s'ha encarregat encara l'auditoria, però per tant confirma que serà aquest 2017. Sí, sí, ho confirmo. Confirmo que és voluntat de que es tiri endavant i que es pugui demostrar. També a la darrera entrevista vostè va confirmar que estava treballant per crear una plataforma d'alguna manera per netejar el seu nom, però també el de totes aquelles persones, entre cometes, afectades per la justícia i per la lentitud de la justícia, precisament la que el va portar ara ja fa dos anys a declarar, no?, i que encara està per resoldre aquesta causa. Com està avançant, per una banda, la causa i per l'altra la creació d'aquesta plataforma? Molt bé. Aquí tinc que dir, i ho dic en veu alta, que tinc millor resposta dels responsables de l'Estat espanyol, i sóc un catalanista i em declaro independentista, però que tinc millor resposta de l'Estat espanyol que els propis de Catalunya. Fa 8 mesos que tinc hora demanada amb el conseller de Justícia, encara no m'ha atès, 8 mesos. En canvi, els estaments estatals m'han atès tots. I penso que és injust en el que, quan una o unes persones, o una persona apoyades per unes persones, volen fer mal a una persona, i aquí no ha passat res. Llavors, en aquest sentit, com que, per desgràcia, ojalà fos així, però per desgràcia no estic sol, evidentment que volem crear un moviment per lluitar per dues coses. La primera, lluitar, demanar que la comarca de la Garrotxa d'alguna manera no hi hagi més agilitat de la justícia, en el qual no, és difícil quan tu veus que en 2 anys hem canviat 5 vegades a jutjats. Això és una cosa més, diríem, de cara, crec jo, de l'administració central, també ho reconec, però a la vegada és de dir, el que ha fet una cosa d'aquestes, fent un mal personal, fent un mal professional i familiar, ja no dic polític, que un mal polític ho puc admetre i ho puc acceptar, però els altres mals no. Doncs aquesta és la causa pitjor, i aquesta és la causa en el que jo intentaré defensar-me fins al final. Quan dic fins al final, vull dir fins al final de tot. La meva sorpresa, en majúscules, i ho tinc que dir fins i tot amb una certa esperança, i el que deia jo abans, que això et fa fort, és que no estic sol. És que he tingut una resposta molt més que positiva, i que, bueno, és un camí llarg, però que hem iniciat, i que espero que culmini amb veritables responsabilitats dels que les tinguin. Per tant, ara d'alguna manera, en l'aspecte judicial només li queda esperar, però se sent fort, no? Ara me queda esperar, però m'he sentit molt recolzat, per part de les administracions, com és el defensor del poble, com és l'administració. He pogut demostrar realment qui em vol mal i per què em vol mal, i llavors jo crec que tot un dia tot canviarà, crec.
Fa 2 anys que va començar aquest procés judicial arrel d'una querella i on ja que van presentar el projecte dels Horts d'en Soler. No sé com ha evolucionat aquest projecte. Ja aviat serà una realitat? El projecte dels Horts d'en Soler és una realitat que va caminant, és un camí d'aquests llargs però que no s'atura. És un compromís també clar d'un apoio en el que espero que segueixi així de la Diputació de Girona, conjuntament amb l'Ajuntament de Sant Feliu. Aquí hem de posar un esforç tots plegats, però que és un projecte que jo diria serà un projecte educatiu, un projecte social, un projecte lúdic i fins i tot turístic. I a nivell europeu, no? I a nivell europeu. En aquest sentit s'està treballant perquè es fan uns camps de treball a nivell europeu i que això donarà a conèixer, però a la vegada també ensenyar tot el que és el tema de, sobretot de l'hort ecològic i l'ecològic. En aquests moments depèn, doncs, de que la Diputació o els ens europeus hi puguin destinar una part, no? Sí, depèn una mica del destí d'allò, aquell camí que hem començat i que anem fent inversió de tots plegats i que, bueno, que jo no tinc el millor dubte que serà així. En l'àmbit turístic també hem pogut veure com la Lluna ha tornat al riu i és una figura icònica del poble. Ha estat gràcies a l'Associació de Comerciants de Sant Feliu. Bé, jo diria que ha estat gràcies a l'esforç de tres junts. En el primer lloc, que la propietat, que aquesta Lluna és una propietat privada i que l'ha cedit a l'Ajuntament de Sant Feliu mitjançant un conveni perquè d'alguna manera es pogués ensenyar i es pogués posar en un lloc en el que fos un atractiu més turístic al poble. I de l'altra banda, evidentment, l'ÀTIC ha col·laborat a ajudar amb l'Ajuntament de Sant Feliu perquè això fos una realitat. És una realitat que l'hem posat, és una realitat que som pescallones, que estem orgullosos de ser pescallones, i prova és que si bé moltes coses ens brillem, això hem unit els esforços per demostrar el que som. Molt bé, per altra banda, i en tema de seguretat ja comarcal, hi ha el projecte de situar càmeres de seguretat als punts estratègics, les entrades de la comarca. No sé si vostè s'ha posicionat ja a favor d'aquesta proposta del Consell Comarcal, com han fet ja alguns alcaldes d'aquest sector. És un projecte que venim treballant tot des de la permanent del Consell Comarcal des de fa ja mesos. És un projecte que, com a alcalde hi crec, és un projecte que com a ciutadà el trobo necessari i nosaltres no podem ser menys. Podem discutir si això ho farem un any o ho farem en dos, però també és un camí, jo diria, curt, en el que serà una realitat i que evidentment Sant Feliu hi serà. I que Sant Feliu quasi bé podem assegurar que hi serà, perquè els pobles en què tenim la base que tenim tant Sant Feliu com les Planes com Sant Aniol i estan d'acord i que per tant em penso que serà una realitat segura i que evidentment ho tirarem endavant. Per tant, vostès hi treballarien des del sector de la Vall d'Hostoles si és que no hi ha consens a nivell comarcal? Sí, no hi ha consens, però jo crec que hi ha un consens prou ampli en el Consell Comarcal perquè tothom acabi posant-s'hi, o pràcticament tothom. I sí que és veritat que el nostre entorn de la Vall d'Hostoles amb un consens únic podem tancar-ho, per dir-ho d'una manera, i penso que és una necessitat per assegurar una mica la seguretat dels veïns. Sí. Amb l'aspecte cultural hem parlat del Castell d'Hostoles, hem parlat també de l'espai de la Faràndula, que ja sembla que comença a ser una realitat. El que ja s'acosta és un dels grans esdeveniments també de Sant Feliu, a l'estiu concretament, i és la festa dels anys 60. Ja hem conegut el cartell, i si podia ser més ambiciosa que portar Bonnie M, aquest any el convidat serà Georgie Dan, no? Un dels grans noms de la música de l'època. Bé, jo només recomanaria a qualsevol persona que mirés uns vídeos per internet del Georgie Dan, de l'espectacle que porta. Evidentment, l'any passat el Bonnie M va donar un llistó molt alt, però que aquest any poder el superarem, perquè de fet seran 4 grups en els que hi seran, com és el Georgie Dan, serà el grup estrella, però també el grup Ava, que és un grup que, si bé és un filial del grup Ava, però que és espectacular, i els 2 grups, sens dubte, de la comarca de la Garrotxa, com són els Volcànics i els Corps Negres. Jo penso que tenim assegurada
tenim assegurada d'una manera espectacular aquesta festa, ja que en aquest moment ja hi comença a haver moviments en què la gent pugui agafar les entrades, perquè també hem de recordar que si es dispara com l'any passat, tallarem, vull dir, ens veurem obligats a tallar les entrades. Espero que sigui així, perquè de fet és un desig que sigui el màxim ple possible i que d'alguna manera hi hagi un bon resultat. De fet, ja es poden comprar les entrades. Quin és l'aforament que es marquen, l'objectiu que es marquen? Sí, en aquest moment ja hi ha entrades vengudes, ja hi ha gent que ha fet els ingressos per poder tenir l'entrada reservada. I jo diria que hi ha una resposta inesperada positivament. Ve molta gent de fora de la comarca, també. Hi ha molta gent de fora de la comarca. I també vull deixar molt clar que encara no s'ha decidit, però que serà un acte també benèfic, en el que hi participarem des d'alguna associació, com va ser l'any passat, o alguna formació, en el que en tenim moltes, en el que hem d'acabar de triar, hem d'acabar de parlar, però que de ben segur que hi participarem. Buscaran un fi solidari, doncs, per aquesta festa dels anys 60, i ja estan treballant. Sí. Doncs per acabar, repassem aquesta agenda, que abans del juliol, aquesta festa dels anys 60, tenim algunes activitats que mouen el poble, una especialment, no? Bé, ara tenim l'activitat més propera, que és el dissabte de la setmana que ve, que és el Carnaval d'aquí a Sant Feliu, que és, diríem, un entreno general, el que és el Carnaval de la comarca de la Garrotxa el dissabte següent, en el que hi participa aquesta comparsa de Sant Feliu, dintre tot, jo crec que amb molta il·lusió i molt d'empenya, i que per tant hi participa molta gent, i que penso que és un acte remarcat al llarg de l'any. Tenim també ja treballant de tot el que serà les activitats de Quaresma, Setmana Santa, i, bueno, i llavors serà el preludi de la preparació de totes les activitats d'estiu, que ja podem assegurar que repetim, a part de la Festa Major, que és una festa ja destacada del poble, repetim totes les activitats, diríem, de l'estiu com cada any. Molt bé, doncs Joan Casas, amb aquest repàs d'activitats i seguint de prop la feina del seu ajuntament, moltes gràcies per l'entrevista i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Avui hem estat a Sant Feliu de Pallerols, hem conegut la feina del seu ajuntament i també algunes de les activitats que s'hi faran properament. La setmana que ve ens trobem amb vostès, ja saben, en un altre dels pobles de la Garrotxa.